Hola, iaio. Com va tot? Com que el diumenge anirem a dinar tots a ta casa, m'agradaria arribar un poc abans i poder parlar amb tu. No sé si el pare t'ha comentat alguna cosa, però vaig a muntar una xicoteta empresa amb uns companys i tenim alguns dubtes que m'agradaria comentar-te. Això és genial, Maria. La tranquil·litat de la mare en aquesta època no hi ha res millor per a posar el cap en ordre. És de veres, iaio. I de fet, a mi em veig genial desconnectar un poc. Duc unes setmanetes prou intenses. Ja m'ha dit ton pare que estàs a punt de muntar-te una empresa amb uns companys, no? Sí, en això estem, pegant-li voltes. Volem muntar una cooperativa per a treballar junts i estem molt il·lusionats. A veure com va tot. Segur que bé, dona. Els començaments són sempre especials, sobretot quan se fan en il·lusió, convicció i passió, sobretot amb passió. I d'això la gent jove aneu sobrada. Jo recordo els nostres inicis quan vàrem posar en marxa la nova secció de la cooperativa agrària del poble. És de veres, i pareix que la cooperativa ja ha estat sempre ahí. Tinc en compte que per ací tot el món vivia de la terra i tots estàvem en la cooperativa. I també teníem la caixa rural que la portava Ricardo. I el mateix en els pobles del costat. Me'n recorde que em contava mon tio que en alguns pobles no n'hi havia llum i els veïns s'ajuntaven per a fer cooperatives elèctriques i que això porta molta prosperitat en aquells moments. De fet, encara avui n'hi ha tres coses que no falten en cap de poble: l'església, l'Ajuntament i la cooperativa. L'altre dia Miguel i jo estàvem parlant justament d'això. Em deia que el seu pare va participar de la creació de les cooperatives allà pels anys 70, quan encara eren menuts. Son pare i el seu grup varen fer història. Eren valents de veritat i molt actius. Posaren en marxa cooperatives de consum, de crèdit, de vivendes i de treball. Feren una escola cooperativa i tot per educar els seus fills. Alguns d'aquests projectes creixeren molt, però ells no s'amedrentaren i ahí estan. Diu Miguel que encara avui a son pare li s'il·luminen els ulls quan parla de tot allò. Es veu que quan li diuen mig en broma que avui serien tots rics i en lloc d'una cooperativa hagueren fet una altra classe d'empresa, sempre contesta el mateix, que si tornara a néixer, tornaria a fer el mateix. En aquella època, Maria, les cooperatives eren com unes escoles de democràcia. Allí parlàvem en llibertat, discutíem i votàvem i tot. A tu et costarà de creure, però només per reunir-nos teníem que demanar permisos. I el retorn del poble era el que mos feia de conciliar-ho. Pues si tinguera que vindre a les nostres reunions, l'altre dia acabàrem a la 1 del matí i el dimarts de la setmana passada, igual. Ens sobren idees i ens falten diners, ja jo. I després està Lola, que sempre s'ho troba tot molt complicat. I Miguel, que jo no sé si serà perquè li sembla a son pare, però tot s'ho veu fet. Hi ha ratets que no sabem si riure'ns o plorar. I això que encara no hem obert les portes. Ai, xiqueta, jo me'n recorde del boticari prenint notes a mà en el llibre dels contes. Llaurar amb el matxo 2 dies seguits i els llauradors en la plaça fent cua per a descarregar la collita. I en acabar el dia, tots al casino per a parlar el que feia falta en la cooperativa. I ara, en tant que sabeu i tot lo adelantats que esteu, n'hi ha coses que mai canvien. I la mostra eres tu, xiqueta. Jo i els meus companys. Saps per què hem decidit fer una cooperativa? Per la possibilitat de ficar les nostres pròpies condicions i saber que, siga com siga, les nostres inquietuds i les nostres prioritats serien les que marcarien el camí de l'empresa. Tenim clar que si estem tots implicats en el projecte, ens podrem recolzar els uns als altres quan faci falta. Ara ens pareix impossible fer-ho si no estem junts, però clar, no estem del tot tranquils. I si no és bé, ja jo? Clar que eixirà bé. Creu-me, no s'arrepentireu. Sou uns privilegiats en poder viure aquesta experiència en primera persona. Compartir un projecte que és de tots i que tots vosaltres formeu part. Compartir i decidir. Eixireu endavant.